a l'àmbit d'Educació per la Justícia Global ens trobem un cop cada mes o més o menys així amb la idea una mica doncs, de debatre i enriquir-nos en temes de sostenibilitat o drets socials i una mica aquest any doncs, ho enfocarem a treballar el consum responsable als centres d'esplai perquè tant monitors com centres puguem tenir recursos per millorar en aquesta qüestió. A l'àmbit pedagògic treballem per donar recursos a tots els centres d'esplai del moviment i aquest any el que volem és centrar-nos en la tasca pedagògica que a vegades és molt, molt present durant les activitats d'estiu, les colònies i els campaments, però que durant l'any, dins de la immensitat d'activitats que es fan des dels centres, pot quedar més difosa. A l'àmbit d'animació de la fe, generem materials per tal que els nostres animadors de la fe puguin treballar la fe en els espais. Molta fe. A l'àmbit pedagògic ens trobem un cop al mes i sempre intentem començar amb algun text o alguna dinàmica que ens ajudi a entrar en situació i a partir d'aquí compartir una mica les experiències que tenim dels diferents centres d'esplai que participem de l'àmbit i aleshores sí que centrar-nos en desenvolupar el recurs, fer una mica un full de ruta i anar avançant i fent els passos que toquin. Un cop al mes ens trobem a Numància i allà tractem el tema que ens hem decidit per aquell any. Preparem la nit dels animadors de la fe, generem recursos, ens trobem, compartim. Animo tothom a venir als àmbits perquè al final és un espai molt enriquidor on coneixes a gent d'altres centres d'esplai i pots treballar perquè la pedagogia i el que busquem nosaltres en els centres d'esplai arribi també més enllà del nostre centre d'on venim. Si vols enriquir-te amb les experiències dels altres, vine a l'àmbit. Us convido que vingueu a portar a l'àmbit d'animació de la fe. Doncs animeu-vos a venir a l'àmbit i ens veiem a la propera reunió. Participa dels àmbits!